I és que llavors els països, com passa als Estats Units, que funciona aquest sistema, hi ha una sanitat bona i una sanitat dolenta. Una educació bona i una educació dolenta. Hi ha les universitats privades boníssimes, com als Estats Units, i les universitats públiques molt dolentes. Molt dolentes. Hi ha la sanitat pública privada als Estats Units, de les grans clíniques d'Alemanya i tot aquest, i hi ha la sanitat pública, vull dir, que... I llavors, l'única manera de resoldre aquest problema, que és el que Europa es va fer, és dir, doncs, que hi hagi un sol sistema públic d'ensenyament i un sol sistema sanitari públic, perquè així tindrà qualitat. I d'aquí ve la universalització. I amb raó, jo estava en el govern en el que Bernès Lluc, que seia al costat meu, va proposar la universalització del sistema, i vam tenir totes aquestes discussions i d'això. I jo deia en aquell moment, jo segueixo dient, mirau, fem-ho, però tinguem en compte una cosa, que si a partir d'ara universalitzem la sanitat a tota la societat, l'equitat que hi havia de transferència, clar, torno a dir, els rics ara ja podran tindran la sanitat de franc. Per tant, reduïm la progressivitat del sistema total. Llavors va ser quan es va fer, doncs, la reforma fiscal, augmentant bastant la progressivitat del règim fiscal, per mantenir que diguem, tothom pot anar en els serveis públics, encara que siguis ric, però llavors si ets ric has de pagar proporcionalment molt més que si no ho ets tant. Això, durant aquests últims 20 anys, pràcticament s'ha destruït. Per què? Perquè durant aquests anys hem universalitzat el sistema en quant a serveis, hem millorat molt la qualitat, en alguns casos més, en altres menys, en el cas de la sanitat, per molt que en termes que no estiguem, com deies tu abans, a nivell de la mitja europea, però hem augmentat molt la qualitat i per tant el cost de la sanitat i de moltes altres serveis públics, i al mateix temps hem anat rebaixant impostos. Per què els hem rebaixat? Fonamentalment perquè durant uns anys hem tingut uns ingressos conjunturals de la bombolla immobiliària que permetien finançar-ho tot. I per tant, podies suprimir impostos sense que fer dèficit. No? Però resulta que hem suprimit els impostos amb un caràcter enormement regressiu. Perquè hem fet tres coses en la supressió d'impostos. La més important i la més greu. Separar en l'IRPF les rendes del treball de les rendes del capital. Posar un 40 i tants per cent de tope en les rendes del treball i un 18% en les rendes del capital. Amb la qual, si tu guanyes 100.000 euros o 150.000 euros treballant, pagaràs un 35-40%. Si el guanyes en borsa amb una especulació en una setmana, pagaràs un 18%, pagaràs un 19%. Ah, això crea una enorme regressivitat, perquè és una part de la població que fa això i una altra part. I per acabar-ho d'arreglar després, hem suprimit successions. Amb la qual cosa, si aquests 100.000 euros els tens no treballant o anant a borsa i tancant una mica el cap, sinó sense fer res, no paga res. No paga res. I per acabar-ho d'arreglar, encara que és el que a mi em preocupa menys, un moment donat, i va fer un govern socialista, i no deia que els treballadors, suprimir l'impost de patrimoni. Suprimir l'impost de patrimoni. Que no té gran importància des del punt de vista recaptatori, però que la supressió de l'impost de patrimoni és una de les coses que ajuda més al frau fiscal. Perquè ja no hi ha declaració, ja no se sap ningú què té. Amb la qual cosa, en aquests anys, hem anat millorant sense arribar a la mitja europea tots els serveis socials i en canvi ens hem quedat 10 punts per sota de la mitja europea en pressió fiscal. I llavors aquí una, és
una constatació que dic, això no és ideologia, això són matemàtiques. Deia l'Obama, la teoria, amb un tema semblant, això són matemàtiques. Per tant, s'han de fer retallades? Home, s'han de fer retallades amb totes aquelles coses que són abusos, que són fraus, que són ineficiències, és evident que s'han de fer retallades. Però aquestes retallades tenen un límit, que són la dignitat de les persones i l'exclusió. I sobretot, el que no es pot és fer només retallades. Les coses, un equilibri, o s'equilibra per la part de les despeses, o s'equilibra per la part dels ingressos. I aquí sembla que no es pugui equilibrar per la part dels ingressos. Si els propers 2 o 3 anys, els governs que hi hagi a Catalunya i a Espanya, no són capaços, no tenen els nassos de dir hem de pujar impostos i hem de pujar impostos precisament de forma progressiva, és a dir, els impostos que paguen les capes altes de la població, l'estat del benestar no serà sostenible i queda una segona solució, no tan bona, però que jo crec que també l'hem de fixar, que és si amb els impostos no es pot pagar l'estat del benestar, hi ha d'haver un cert copagament, però altra vegada progressiu, és a dir, no per tothom, sinó per una part de la població. Pot haver perfectament, doncs, vull dir, una quarta part de la població, una quinta part de la població que tingui el servei gratuït, una part de la població en funció de la renta que pagui doncs, un tant per cent i una altra part que pagui molt més. És millor això, jo crec que no pas deixar caure l'estat del benestar. Per tant, la resposta a la pregunta és, hi ha alternatives? I tant. I tant. Alternatives que no vol dir res de retallades. Però vol dir, a més d'alguna retallada, i evidentment d'alguna de les que s'han fet, altres mesures, que ja sé que són més impopulars, que ja sé que són més difícils, però per això hi ha els polítics. I si no fem això, sí que, és a dir, si algú diu no, l'única solució és només les retallades, vol dir que el que està pensant és que vol disminuir l'estat del benestar. I això doncs ja és una opció ideològica, jo ho puc respectar, però que no comparteixin.